barra? Em vaig donar de baixa i ara va i em cobren una quota, una altra quota. I he d'esperar. Para. Que m'estàs escoltant? Sí. Sí, m'estàs parlant de la... No tinc ni idea del que m'estàs dient. No, ho reconec. És igual, és una tonteria. Què passa? Res. Home, portes tot l'esmorzar a la lluna i ara reps un missatge que fa canviar la cara. El mínim que pots fer és explicar-m'ho. A canvi, no et clavaré el rotllo sobre les companyies telefòniques. És això del que em parlaves. No dissimulis. No passa res, no és... Un col·lega, havíem quedat junts per trobar-nos a l'aeroport, però m'ha dit que al final no li va bé fer el viatge. Un col·lega? O una col·lega? Tant es nota? No t'afectaria tant? O l'has coneguda? No res, seriós. Home, t'hauries de veure la cara, eh? T'agrada molt. Prou. Com es diu? No pararàs, oi? La conec. No. No, i no m'està resultant gens fàcil. Feia temps que no em sentia així per algú. Però em fa vergonya explicar-te aquestes coses. Ets la meva filla. Però qui millor que jo? La de vegades que he intentat aparellar-te i sempre he fallat. Em preocupa aquest tema. Va, explica'm coses. Mira que és ben tonto tot plegat, però... No ho puc evitar i penso tot el dia. Penso com serà el moment de trobar-nos. Penso en... en la seva cara. La seva veu. La seva olor. És... com somriu. L'energia que té. Estàs penjadíssim. Sí, ho vols veure així. Però... la cosa no acaba de tirar. És complicat. Per què? Està casada? No. I doncs, quin és el problema? No et correspon. Sí? Però... potser és que és una mica massa jove. Jove... jove. Més que... més que jo? Una mica més, sí. Papa. Però ja t'he dit que aquest no és el problema. El problema sóc jo. Tu ja em coneixes. Sóc un home tradicional, no m'agraden els canvis, no els suporto. M'agrada tenir-ho tot controlat i... estar amb aquesta persona... fa que tot trontolli. És... viu d'una manera més lliure, sense manies. Jo sóc molt diferent. I la por que et fa de formalitzar una relació. Encara penses molt en la mare i en la vida que portava, oi? Però para, has de tirar endavant. Vol que jo reconegui els meus sentiments i em costa, a mi em costa moltíssim. És que portes massa temps sol des de la mort de la mare. I ara suposo que has de fer un bon tros de camí, no? Tornar a la normalitat. Normalitat, dius. I encara no sé el seu nom. I no el sabràs. No tens una foto? No. On es va conèixer? Leire, filla, per avui ja hem parlat prou. I ara vinga, home, afanyem-nos, que encara arribaré tard a l'aeroport. Sí, però escolta'm una cosa. Para. Si realment t'agrada aquesta dona, i jo sé que t'agrada, perquè en ma vida t'he vist parlar així d'algú, doncs si t'agrada, no siguis burro. I fes el pas. Pensa què pots fer perquè aquesta relació tiri endavant. Estic segura que valdrà la pena. I el millor de tot, seràs feliç. Vas a pagar?